president de la Generalitat, que ens mana a tots els catalans, per mi, ha de parlar del català i ha de tenir un nom en català. Els bancs andorrans és de 4,8 milions. De 4,8 milions és molt, bueno, si es pot arribar a tenir 4,8 milions. Però quan es diu que són 30, aleshores es menteix. Com que aquesta va de taxes, etc., faré un petit resum. Com és un pressupost... Independència de Catalunya. Independència de Catalunya.